Això de casar-se amb una noia de l'altre braç, amb una noia de la noblesa, és un mal negoci. El meu cas és una lliçó ben palesa per tots els pagesos que volen enfilar-se fins més amunt de la seva condició i que pretenen, com jo he fet, d'entrar a la casa d'un gentilhome. En ella mateixa la noblesa és una cosa bona, una cosa considerable, sens dubte, però comporta circumstàncies tan dolentes que és millor de no tenir-hi tractes. Jo n'he fet l'experiència, ben a costa meva, i ara conec prou bé el tarannà dels nobles quan ens consenten els que no ho som que entrem en les seves famílies. No s'uneixen pas amb nosaltres, amb les nostres persones. Allò que volen és la nostra fortuna! Ric com soc! Més m'hagués valgut casar-me amb una pagesa feta i dreta, que no pas anar a cercar una dona, que em mira sempre pel damunt de l'espatlla, que si no pesa de meu nòvio que pensa que amb tots els meus diners encara no he pagat com cal la qualitat de marit seu. Jordi, has fet la més gran niciesa del món. Ara la meva casa m'esfereix i no hi entro mai sense trobar-hi alguna pena. Què dimoni ve a fer aquest ximple a casa meva? Aquest home no em coneix. Sospita alguna cosa! Ei! Sí que li costa de saludar. Dic por que no m'hagi vist sortir d'allà dins. Bon dia! Servidor. No sou d'aquí, oi? No! Només he vingut per veure la festa de demà. I digueu, sisplau, veniu d'aquesta casa, no és cert? Calleu! Què voleu dir? Silenci! Què us agafa? No ho digueu pas que m'heu vist sortir! I per què? Ves per què? Digueu! Poc a poc! Tinc por que algú ens escolti. No hi ha por de res. He estirat de donar un encàrrec a la mestressa de la casa de part d'un senyor que l'enamora. I això no s'ha de saber. Ho sentiu? Sí. I us diré per què. Sobretot se m'ha recomanat que procurés que no em veiés ningú. Per això us prego almenys que no digueu que m'heu vist. No passeu ànsia. Estic content d'haver-ho fet en secret, com se m'ha recomanat. Molt bé, molt bé. Segons diuen, el marit és un gelós que no vol que ningú li festegi la dona. I si ho arribés a saber, ho faria anar tot en renou. Ho teniu entès? Sí, ho tinc ben entès. Clar, si ho arribeu a dir, ho faríeu anar tot en orri. Tranquil, ho sento perfectament. No, escolteu, sobretot, procureu que no se n'enteri de res. D'acord? D'acord, tinc ben entès. I com es diu la persona que us ha fet l'encàrrec de què parlàveu? És el senyor del nostre país, el senyor Vescomte. Collons! Mai me'n recordo com diantre li diuen. El senyor Cli. El senyor Clitandre. Que és aquest jove cortesà que viu aquí mateix, tocant aquests arbres. Vet aquí per què aquest elegant donzell ha vingut a viure tan a prop de casa. Ja ho havia olorat jo tot això. Aquest veïnatge ja m'havia escapat. Hòstia, és l'home més generós que mai hagi pogut veure. M'ha donat 3 monedes d'or perquè anés a dir la senyora que ens està enamorant i que desitja molt de tenir l'honor de poder parlar amb ella. Explorar-ho molt bé, per la poca feina que m'ha calgut fer. Penseu el que voldria. Aquest preu, tot un dia de treball, per el qual jo només guanyo 10 sols. I bé, ja heu complert l'encàrrec que us han donat? Sí. He trobat a dintre de la casa una tal Claudina. Ha comprès tot el que jo volia i m'ha fet parlar amb la seva mestressa. Ah! Maleïda criada! Quina mossa aquesta Claudina! És bonica de veres! M'ha conquerit de tot i només depèn d'ella que ens casem o no. Però la senyora, què li ha respost a aquest senyor galantejador? M'ha dit que li digués... Espereu, no sé si me'n recordaré de tot.
que li està molt agraïda per l'afecte que li demostra i que a causa del marit, que és rampellut, que es guardi demostrant-ne res i que caldrà cercar una manera enginyosa de poder-se parlar. Tots dos! I la dona, no per penjar-la! Se'n farem prou broma tots plegats, perquè el marit no sospitarà pas de martingala. Serà molt bonic. Gelós com és, es quedarà un pam de nas. Oi que sí? Teniu tota la raó. Adéu-siau. I vos? Cosiu-vos la boca, que el marit no en sàpiga res. No tingueu por. Jo faré el pagès. Soc més viu del que us pensava. I m'ho dic. Ja ho veus, Jordi. Ja veus com et tracta la teva muller? Ves com t'has de veure per haver-te volgut casar amb una senyora. Et deixen fet un drap brut sense que te'n puguis venjar perquè la noblesa et té amb les mans lligades. La igualtat de condició permet, almenys, al marit una major llibertat i el seu honor pot donar-se per ressentit. Si ella fos pagesa com tu, podries prendre la justícia per la teva mà i fer-t'hi a bastonades i tot. Però tu has volgut tastar què cosa és, la noblesa. Ja estaves cansat de ser amo a casa teva. Quina ràbia! Quina ràbia! Em trencaria la cara a bufetades! On s'has vist? Escoltant tot desvergonyiment les proposicions de mort d'un senyoret i prometre de correspondre-hi. Una ocasió com aquesta no la deixaré pas passar. I sense perdre temps, cal que vagi a trobar el seu pare i la seva mare i que els ho digui tot i que els faci veure i palpar els motius de ressentiment i de disgust que tinc contra la seva filla. No cal que els senti pas, aquí els tinc. Què us passa, gendre? Sabeu tot? Confús. Prou tinc motius per estar-ho, prou. Valga'm Déu, gendre! Quina poca bona criança que teniu! Que no saludeu a les persones quan les teniu al davant. Us diré, senyora sogra, que tinc altres coses al cap i que... Tornem-hi. És possible, senyor gendre, que no hàgiu après encara a tractar la nostra societat i que no hi hagi manera d'instruir-vos de com cal viure entre les persones de la noblesa. Què dieu? Dic que no sé quan us desvasareu a dir-me sogra, que és un mot massa vulgar i familiar, i aprendreu a dir-me senyora. A mi em sembla que si vos em dieu gendre, jo bé us puc dir sogra. Hi ha molt a dir en això, i no és pas el mateix. Heu de saber que vos no sou aquí per emprar una paraula amb una persona de la meva condició. I que per gendre que em sigueu, hi ha molta diferència entre vos i nosaltres, ho hauríeu de comprendre. Ja n'hi ha prou, amor meu. Deixeu córrer. Valga'm Déu, senyor de Sotenville, teniu unes indulgències molt singulars i no us sabeu fer respectar com cal per la gent. Diable, perdoneu-me per aquestes qüestions. No accepto lliçons de ningú, car durant la meva vida he demostrat en més de 20 avinenteses que no sóc pas home que cedeixi gota ni molla de les meves pretensions. Ja n'hi ha prou que deixo tenir una petita advertència. I ara, gendre, digueu el que hàgiu de dir. Doncs, ja que cal parlar categòricament, us diré, senyor de Sotenville, que em veig en el A poc a poc. Heu de saber que no és gens respectuós això d'anomenar la gent per llur nom. I que els que estan per damunt vostre, els hi heu de dir senyor i res més. Doncs bé, senyor i res més, i no pas senyor de Sotenville, em veig en el deure de dir-vos que la meva dona... Ei! Heu de saber que tampoc podeu dir la meva dona quan parleu de la nostra filla. Aquesta sí que és bona. Com és això? La meva dona no és la meva dona. Sí, que és la vostra dona. Però no us és permès anomenar-la així. Això ho podríeu fer si us haguéssiu casat amb una del vostre braç. Per favor, tots plegats, deixeu davant els vostres prejudicis de noblesa i consentiu que us parli com pugui. No em tiranitzeu amb totes aquestes falòrnies. Us diré, perquè m'entengueu, que no estic gens satisfet del meu casament. I quins motius teniu per dir-ho? Com és possible que no estigueu satisfet d'una cosa que tants avantatges us ha donat? I quins avantatges són aquests, senyora? Senyora, s'ha de dir, oi?
L'afer no ha estat dolent del tot per vosaltres, perquè, sense mi, i amb permís sigui dit, els vostres negocis haurien anat de mal borràs. Els meus cabals us han servit per tapar més de 4 forats, però jo aquí profit netament. Tot el que hi he guanyat ha estat allargar un xic el nom, i així ara, en lloc de dir-me Jordi Dandent, vosaltres em feu dir senyor de la Dandinera. I no teniu en consideració el fet d'haver entrat a la casa del Sottenville? I a la Prudotell, a la qual tinc l'honor de pertànyer. En aquesta casa el ventre nobleix, i per aquest privilegi els vostres fills seran gentils homes. Està bé, està molt bé. Els meus fills seran gentils homes, però jo seré banyut si em no hi poso un xic d'ormes. Què vol dir això? Això vol dir que la vostra filla no és una dona com cal i que fa coses totalment contràries a l'honestedat. Anem a pas. Fixeu-vos bé en el que dieu. La meva filla pertany a una nissaga massa virtuosa per ésser capaç de cometre una acció contrària a l'honestedat. De 300 anys ençà en tota la família de la Prudotell no hi ha hagut mai cap dona, gràcies a Déu, que hagi fet parlar d'ella. Poc a poc, a casa del Sottenville no hi ha hagut mai coquetes. I si els homes són tots per herència uns valents, les dones són totes per herència, honestes fins a desdeny. I hi hagué una Jacqueline de la Prudotell que no va voler ser la mistançada d'un duc i fat de França que era governador de la província. Hi hagué una Martorina de Sottenville que es negà a acceptar 20.000 escuts d'un favorit del rei que tan sols li demanava la mercè de poder parlar amb ella. Doncs bé, la vostra filla no és de bon tros tan difícil i d'en saques a casa que s'ha esbravat. Expliqueu-vos, gendre. No sóc pas gent disposada a acceptar-li males accions. I tant la seva mare com jo serem els primers en fer-vos en justícia. En matèria d'honor no consentim bromes. Sapigueu que l'hem educada amb la major severitat. Tot el que us puc dir és que hi ha per aquí cert cortesà que tots vosaltres heu vist, que l'està enamorant de les meves barbes. Ni li ha fet fer protestes d'amor que ella ha escoltat, molt humilment. Valga'm Déu! L'escanyaria amb les meves pròpies mans si ella arribés a renegar l'honestedat de la seva mare. I ande, els claveia les passabanda i fan d'ella i el seu galant. Si ella arribés a atacar el seu honor,